en grups de 4, dos davant i dos darrere, i se'ls comença amb la cama que està dintre de la parella. En aquest cas, marqueu les cames internes, ¿vale? Farem 4 passos i camino, 2, 3, 4. Mentre que nosaltres anem enrere, la parella que hi ha darrere també avança. I 1, 2, 3, 4. Tornem a repetir el mateix, caminem i 1, 2, 3, 4, anem enrere i 1, 2, 3, 4. Ara, els que estem davant ens ajupirem i passarem per sota del pont, que són els braços que faran les noies, la parella que està darrere. Aixequeu els braços i ens ajupim. 1, 2, 3, 4. I els que estan davant donen la volta. 5, 6, 7, 8. I tornem a fer el mateix. Aixequem braços i 1, 2, 3, 4. Giro. 5, 6, 7, 8. Aquest és un ball que es fa en cercle. Camino, 2, 3, 4. Enrere, 2, 3, 4. Camino, 2, 3, 4. Enrere, 2, 3, 4. Per sota, 2, 3, 4. I giro, 2, 3, 4. Per sota, 2, 3, 4. I giro, 2, 3, 4. Camino, 2, 3, 4. Enrere, 2, 3, 4. Camino, 2, 3, 4, enrere, 2, 3, 4, per sota, 2, 3, 4, i giro, 2, 3, 4, per sota, 2, 3, 4, i giro, 2, 3, 4. I així continuaria tot el ball. Dos, tres, cuatro, enrere.